reiterar que des de la universitat la nostra idea és poder-hi aportar solucions. I, doncs, com dèiem, ara passem a l'última part de l'acte, que és el reconeixement al Josep Pasqual per la seva tasca, i la professora Anna Ribas ens farà una lectura i ens posarà en antecedents a tots plegats. Molt bé, moltes gràcies, Clàudia. Josep Pasqual i Massaguer, la persona que volem retre avui aquest reconeixement, va néixer a l'Estartit l'any 1950, es va formar i exercir professionalment com a enginyer tècnic agrícola, especialitzat en topografia. Ell venia de família de pescadors, de ben petit ja es va aficionar a la meteorologia, quasi es pot dir que per necessitat, no? Quan sortia a pescar en barca amb el seu pare i el seu avi, i escoltava les seves converses, molt importants, sobre quin seria el millor lloc per calar en funció del temps que preveien. Als 13 anys ja es va començar a recollir dades meteorològiques. A partir de l'any 1969 és l'encarregat, des de la seva mateixa creació, de l'estació meteorològica instal·lada a l'Estartit. A partir de l'any 1973 va començar a prendre regularment la temperatura de l'aigua de mar. Inicialment realitzava una 50ena d'observacions a l'any, actualment en realitza al voltant d'un centenar, més o menys un parell per setmana. També pren dades relatives a l'augment del nivell del mar i des de l'any 1993 calcula el posicionament de la línia de platja en un centenar de punts, des de la platja de l'Illa de Roja fins al mateix Estartit. El valor d'aquesta llarga sèrie de dades esdevé extraordinari per la recerca científica, no només a casa nostra, sinó que també a nivell internacional. Mentre a escala mundial en general i particularment a Catalunya hi ha força dades de precipitacions i de temperatura de l'aire, és a dir, tenim ja una xarxa força extesa d'estacions meteorològiques, amb termòmetres, amb pluviòmetres. No és el cas pel que fa a dades de mar. N'hi ha ben poques. Gràcies a Josep Pasqual tenim a l'Estartit, aviat està dit, la sèrie temporal de dades més llarga i ininterrompuda, com a mínim setmanal, des de l'any 1973. Equival a dir ni més ni menys que quasi 50 anys de dades de temperatura en diferents profunditats del mar, a les que cal afegir, des de l'any 1990, les dades de mesura d'aquest nivell del mar que pren entre Begur i l'Estartit. El valor d'aquestes dades no és només pel fet de constituir una sèrie molt llarga, que ja ho és, sinó també, i això volem ressaltar especialment, la meticulositat en la precisió d'aquestes mesures. Per exemple, en el mareògraf que té instal·lat al port de l'Estartit, compta, a part del registre de dades informatitzat, amb dos sistemes diferents per assegurar que la dada és correcta. Un registre en paper mil·limetrat, d'aquells tambors d'abans, diguem-ne, que controla el sistema, si el sistema se li està obturant o no, mirant el gruix de la línia de tinta. Quan està obturat, la línia és més prima. I un altre de manual, per fer comprovacions puntuals. D'aquí que aquestes dades adquireixen aquest valor que classifiquem d'extraordinari a l'hora d'entendre el canvi climàtic i els seus efectes, perquè ens ajuden a analitzar què està passant i preveure què pot passar. Així li va reconèixer l'any 2020 un dels ens associats a la NASA nord-americana, el Centre d'Arxivament Actiu Distribuït d'Oceanografia Física, quan es va adonar que les seves dades que prenien en els seus satèl·lits coincidien amb les seves observacions preses in situ a l'Estartit. En un article publicat aquell mateix any 2020 a La Vanguardia, es feia difusió d'aquest reconeixement a la seva figura per part de la NASA i el titular em sembla que no podia ser més ben trobat. El titular era Josep Pasqual, el notari del mar de l'Estartit. Bé, i és que a nivell de recerca som molts els investigadors i investigadores de la Universitat de Girona, però de totes les universitats catalanes, que en un moment o altre hem utilitzat les seves dades en les nostres investigacions.
Unes dades que, cal dir-ho, de forma molt amable i de forma sempre totalment altruista, ens ha cedit en Josep. Josep Pasqual ha estat col·laborador gràcies a aquestes dades tant en articles científics publicats per investigadors de la Universitat de Girona, en revistes científiques, d'aquestes de reconegut prestigi internacional, com també en el tercer informe sobre el canvi climàtic a Catalunya, de 2016, concretament en aquell capítol dedicat a l'evolució de la temperatura, la precipitació i altres variables climàtiques a Catalunya. Però també a nivell de docència. Com a professors i professores, hem portat els nostres estudiants, els portem i els portarem, a conèixer in situ la feina que Josep Pasqual du a terme. La raó de ser, el funcionament dels seus aparells de mesura, a aprendre a interpretar les dades generades en aquesta estació meteorològica de l'Estartit i, sobretot, hem gaudit, tots plegats, professors, estudiants, amb la il·lusió de com transmet la seva passió per la meteorologia. I, per últim, també a nivell d'allò que en diguem la transferència de coneixement a la societat, en particular la societat més local, la de Torroella de Montgrí i l'Estartit, que és important aquesta escala de proximitat, l'escala local. Des de fa molts anys publica en el llibre de la Festa Major de Torroella un capítol sobre el pas del temps, on descriu els fenòmens meteorològics de l'any pel que fa a Torroella de Montgrí i l'Estartit, i que fa que tinguem molt ben documentats tots aquests fenòmens. Però també, quan ofereix, i això segur que tots ens hem adonat, totes les seves informacions, imatges meteorològiques, quasi diàriament o quasi, a l'espai dedicat al temps de TV3. Bé, és per tots aquests motius que des de la Universitat de Girona volem fer aquest reconeixement avui a la valuosa tasca de Josep Pasqual per l'obtenció d'aquestes dades meteorològiques, marítimes i d'altres sistemes aquàtics de l'Estartit durant gairebé 60 anys, que han estat de gran valor per a la recerca i han esdevingut imprescindibles per la detecció i comprensió del canvi climàtic a la Mediterrània occidental. Gràcies, Josep. Com ha dit la professora Ana Ribas, és per tot això que la UDG, que la Universitat de Girona, otorga aquest diploma de reconeixement a Josep Pasqual i Massaguer per la seva valuosa tasca d'obtenció de dades meteorològiques, marítimes i d'altres sistemes aquàtics a l'Estartit i diversos indrets de Catalunya durant dècades que han esdevingut imprescindibles per la detecció i comprensió del canvi climàtic a la Mediterrània occidental. Girona, 25 de març de 2022, signat pel rector Joaquim Salvi i Mas. Gràcies, Josep. En Josep ara ens farà una petita presentació que ell mateix ens anirà mostrant. Ara, quan en Jesús el trobi. Ara, se sent? Se sent? Se sent? No gaire. Me sentiu? Sí, ara sí. Ara. Potser no cridava prou. Potser no cridava... Sí.
Moltes gràcies per aquesta... Moltes gràcies a la Universitat de Girona, a la seva direcció, al Campus Aigua, per convidar-me a venir aquí. Tot i que jo crec que, bé, si no fos perquè el que he anat fent, com heu sentit, és força raro, jo no sóc més important aquí que qualsevol pagès, qualsevol pescador, qualsevol treballador d'una fàbrica, sinó que aquest fet, el ser de petit fill i net de pescador, doncs vaig agafar aquella afició pel mar i per la meteorologia i no l'he deixat. La sort ha estat que no l'he deixat. I ara, doncs, he fet 4 diapositives, tot i que la conferenciant i els conferenciants anteriors ja els han ensenyat, o sigui que ja irem ràpid. Bé, totes no. En quedarà alguna. A veure. Bé, aquesta és la pluviometria fins a l'any 2020. Com podeu veure, la ratlla de tendència és això que han comentat abans, que és una lleugera tendència a disminuir. Però si mirem amb els dies de precipitació superior a 1/10 de litre per metre quadrat, és a dir, pluja que podríem dir apreciable, la ratlla baixa més. Què vol dir? Que ha disminuït la pluja i que, a més, quan plou ho fa una mica més d'intensitat. Per tant, plou més malament. Aquí, de totes les dates, des de l'any 69 fins a l'any 2020, encara no hi ha el Glòria aquí, i tinc tots els episodis en què s'ha passat més de 30 dies amb una pluja inferior a 1 litre per metre quadrat, és a dir, 30 dies consecutius sense aquesta quantitat de pluja, i veiem a la ratlla de dalt doncs, que aquests episodis de més d'un mes sense pluja, la tendència és a augmentar. I a baix, si veiem la llargada d'aquests episodis, els anys que n'hi ha hagut, la durada total de dies sense pluja, veiem que la tendència també és a pujar. És a dir, que amb aquests 4 gràfics que hem vist, veiem que primer la tendència a disminuir i segona que la tendència a ploure més malament, a deixar-ho anar més de cop i a passar més temps sense pluja. Una altra cosa que ja han parlat també els companys és ja tenim un evaporímetre, que és un tub, és molt senzill, dintre la gàbia, amb un paper secant, amb una numeració que va baixant el nivell, i podem veure doncs, que l'evaporació potencial, la tendència és a pujar, per tant, hi ha menys pluja i més necessitat d'aigua. L'any 2020 doncs, va disminuir aquesta evaporació per les pluges del Glòria i del mes d'abril, i l'any passat també va ser una mica inferior, i és perquè vàrem tenir pràcticament absència de tramuntanes. No n'hi va haver moltes, no varen ser de molta durada i ni molt fortes. Una altra cosa que observo és el cabal de les fonts. Aquí he posat 2 exemples. El de dalt és la font del Capellans de Torroella de Montgrí. Bé, els primers anys falten dades, aquí no... Aquí no tenia dades, però si us hi fixeu, aquí ja varen passar uns anys que no rejava, i aquí l'any passat, l'any 2020, va rejar amb el Glòria, però a partir de llavors torna a ser seca. I aquesta que és de Sant Jordi, doncs també veiem la tendència, amb molt poques variacions durant l'any, però sí que hi ha un màxim als mesos d'hivern i un mínim a l'estiu, o estiu-tardor, i per tant, però la tendència també és a baixar, que és el que moltes fonts tendeixen. Ara ja passarem al mar. Al mar aquí hi ha 3 punts. Hi ha 3 punts d'observació. Aquest és el que he fet des de l'any 74 aproximadament, i des que tinc una sonda electrònica doncs també miro aquests 2 punts per poder comparar. Allà hi ha una fondària d'uns 90 metres. La vista des d'allà és aquesta, o sigui es veuen, per dir-ho d'alguna manera, les Illes Medes del revés. Aquests són els aparells utilitzats, a dalt és un... Això és una ampolla Nansen que hi ha uns termòmetres allotjats, que encara avui els utilitzo, segurament són del pocs al món que encara funcionen, perquè encara són de l'època de fa 100 anys, però són ben calibrats i per tant és molt interessant. I això és una sonda electrònica, un CTD,
que té la particularitat que és molt ràpida, a mesura que va baixant recull dades, i els termòmetres m'ajuden a calibrar aquesta sonda. Ara, per exemple, actualment hi faig una correcció de 5 centèsimes de grau, perquè els termòmetres aquells tenen una precisió de 2 centèsimes de grau, segons la casa constructora, que ja no en fabriquen. Bé, això és una fitxa de temperatura del mar, per veieu com ho anoto. Quan surto, doncs, l'altra és una fitxa de les temperatures de dades de l'aire. Aquestes són ja dels últims anys, més completes, les anteriors, vull dir. El que passa que vaig començar l'any 1971, però era una cosa molt senzilla i els vaig anar perfeccionant. Aquí tenim un exemple d'un sondatge de temperatura del mar, la ratlla de punts, aquesta seria la mitjana climàtica, aquí seria la fundària, aquí serien les temperatures. Aquesta ratlla vermella seria del punt més proper a la costa que us he ensenyat, aquesta seria la de l'altre costat de les Medes i aquesta seria la del punt més allunyat. Però aquesta sonda doncs, també mesura, aquí hi ha aquesta gràfica, hi ha la temperatura, la ratlla vermella seria la salinitat i això seria la sigma T, que és, per dir-ho d'alguna manera, la densitat del mar. Aquí tenim una gràfica anual de la temperatura del mar. Aquí serien els mesos de l'any, aquesta correspon a l'any 2020. Aquí la fundària, i aquí doncs, veiem com els mesos d'hivern és molt uniforme dalt i baix, i cap a l'estiu doncs, la part de dalt se va escalfant i aquest escalfament no és constant, sinó que depèn dels corrents marins i els corrents marins depenen també dels vents dominants. I aquí doncs, es veuen els pics amb temperatures més altes. Quan hi ha tramuntana hi ha una corrent que porta aigua temperada i augmenta el gruix cap a la costa i quan és vents de garbí doncs, passa al revés, les aigües fredes de sota pugen cap endalt. Aquest és del mateix any i correspon a la salinitat del mar. Aquí podem veure l'efecte del Glòria, aquells dies que va ploure tant i que va baixar tant al Ter. I aquí, des de l'abril, doncs, hi ha una salinitat més baixa, perquè varen continuar les pluges, però varen ser més espaiades, i va durar durant molts mesos, perquè a més doncs, hi ha el desglàs, i inclús les aigües del Roine arriben cap aquí. Però també, com a laboratori, podríem dir, vaig intentar buscar un lloc on tot es fabriqués a dintre i vaig anar a Banyoles. Això ja hi vaig anar l'any 77 i el que passa que va ser de manera discontínua, però ara hi vaig un cop al mes, allà al Club Natació Banyoles m'hi porten amb una barca, que ho tinc molt fàcil. I aquí la curiositat és que es formen... A sota hi ha una capa de llot que és molt variable. Quan plou molt cap a la Garrotxa, quan hi ha temporals de llevant, doncs pels brolladors de sota l'estany l'aigua puja cap endalt i, per exemple, doncs aquest seria l'any 2009 que això va passar. En canvi, l'any 2020, tot i les pluges del Glòria, doncs no va pujar tant el llot. I aquí podem veure 3 termoclines, o sigui, una temperatura dalt, una entre els 5 i els 20 metres de fundària, una altra temperatura diferent entre els 20 i el llot, i el llot té una altra temperatura. Després, aquestes dades que ha comentat l'Anna, que no sé on és, aquí, doncs són fetes amb un mareògraf casolà que té doncs, un contrapès, té una palanca, té una boia que està protegida amb un bidó que té un forat a baix perquè el nivell sigui el mateix de dintre que de fora, però que frena quan passa una embarcació les onades que crea. I aquí hi ha un tambor registrador que és el que grava aquestes bandes. Això, per exemple, és d'una setmana. I aquí podeu veure la foto. Perquè per conservar sempre el mateix zero, perquè és una de les coses importants, vaig convidar persones de l'Institut Cartogràfic de Catalunya que m'ho vinguessin a comprovar el nivell i periòdicament venen per veure si la riba puja o baixa amb una referència que tenim en terra. Després més aigües. Aquí, per la proximitat geogràfica, tot i que des de l'ACA ja ho miren,
Jo també miro amb el cabal del Ter allà a Torroella. Aquí falten uns mesos perquè les obres a sota i se va destrempar la mesura i vaig haver de tornar-ho a recalibrar quan van estar acabades les obres. I aquí baix doncs, hi ha la temperatura del Ter en aquella zona. Aquí podem veure l'efecte del Glòria de l'any 2020 i les pluges també d'aquell any del mes d'abril. Però hi va haver anys com ara el 94 que no baixava ni gota, això durant l'estiu, i després hi va haver una mortandat de peixos que va ser bestial aquell any. Després una altra cosa que miro també, jo sóc un maniàtic de les aigues, entre altres coses, és... Suposo que la majoria coneixeu els brolladors que hi ha a Malianta, els brolladors d'Espolla, les basses d'Espolla, doncs que són unes aigües subterrànies que surten, però només en temporades de pluges, i després hi ha un brollador que és allà al Ric d'Escorro, i amunt dels brolladors, que aquí es veu, és molt a prop d'una vora de l'estany, i jo vaig allà amb un termòmetre i en el forat allà on surt l'aigua i poso el termòmetre. I podem veure doncs, com les aigües surten entre... Aquest és del 2000, aquests són els anys que hi ha hagut aquests afloraments, que jo sàpiga que l'any passat no n'hi va haver, que jo sàpiga, i les temperatures, per tant, estan entre 19,2 i 19,4 graus, independentment de l'època de l'any. Després una altra mania que tinc és de tant en tant vaig al pantà de Sau, vaig allà amb l'Enric, que em deixa un caiac, i vaig allà remant fins al mig, i poso la sonda, no hi vaig amb tanta freqüència, però permet fer aquest dibuix amb les temperatures des de dalt fins a sota, i aquesta ratlla ens indicaria la línia de l'alçada de l'estany. Aquí un exemple d'un perfil d'aquí, de Sau, i un altre alguna vegada encara he anat allà a Darnius, Boadella, i em penso que ja està això. No, ara ja entrem directament en el canvi climàtic, que són gràfics que ja han ensenyat. Aquest seria la temperatura mitjana de cada mes, és de color blau. El color blau seria la temperatura mitjana de cada mes des de l'any 1974 fins l'any passat. Però no és la temperatura, és la diferència entre la temperatura observada i la mitjana que li tocaria en aquell mes. Com podem veure, doncs, com la majoria de variables meteorològiques té unes dents de serra, però la línia de tendència, com podeu veure, doncs, és que vagi pujant. Aquesta és la gràfica a 80 metres de fondària. Aquí no puja tant la temperatura, però també la tendència és a pujar. És a dir, tot el gruix d'aigua s'està escalfant. I sort n'hi ha perquè fa de filtre, del calor atmosfèric. I ja finalment, ara penso que sí que és el final, és el nivell del mar, que com podeu veure, ara està 10 centímetres llargs més alt que no pas l'any 1990, quan varen posar el mareògraf aquest. I una de les conseqüències és la reculada de la platja, aquesta gràfica que la faig... El dibuix ja ha sortit abans. Des de Rocmaura a Monteodolit hi ha un vèrtex geodèsic, doncs els angles horitzontals me donen els punts de la platja allà on s'acaba el mar i comença la platja, doncs el punt, la distància que estic d'aquell punt, i la línia horitzontal em dona la posició, que em permet calcular les coordenades. I el resultat és que la platja és això, està reculant uns 60 centímetres per any. Aquí ho he subdividit amb el costat sud del Ter, que seria el costat a la ratlla blava, i el costat nord del Ter, més a prop de l'Estartit, que seria la verda. La mitjana seria aquesta altra, la vermella gruixuda. I encara, doncs, aquí un resum de la temperatura de Banyoles. Els anys que tinc dades són aquí i, com podeu veure, doncs, també està pujant. I ja... Perdoneu... Perdoneu aquests 10 minuts que us he robat.
Per cert, aquesta imatge costarà de tornar-la a veure.